Ja fa un any que el bus urbà d'Ontinyent és gratuït. En gener de 2020, l'Ajuntament d'Ontinyent municipalitzava aquest servei, amb l'objectiu d'augmentar l'ús del servei col·lectiu enfront del vehicle privat i buscant fer de la nostra una ciutat més sostenible i saludable. Pues ha canviat molt. Abans era la gent major qui més l'utilitzava, però des de fa un any, des que és gratuït, jo dic, veus gent jove que se'n va a l'escola, se va dient el xaufer que cada dia va més al Pau Clar, veus abuelos o mares en xiquets que se'n van a portar el xiquet a l'escola. Hi ha gent de totes les edats. Més d'un centenar de veïnes i veïns fan ús cada dia d'aquest servei, per anar al treball, a l'institut, a comprar o al centre de salut, entre altres, amb un bus que connecta tots els barris d'Ontinyent. Perfecte. Anar al servei anava i me costava un euro muntar i baixar i ara estic gastant molt més. Jo l'agarre perquè si agarres el cotxe a una parques, més fàcil agarrar l'autobús i ara que és de baix és super millor. Va vindre al centre de salut de Mesta o recaos que tinc que fer d'una punta del poble a una altra. Aquesta setmana, celebrant el primer aniversari de la gratuïtat del servei, l'Ajuntament està repartint mascaretes tèxtil Ontinyent a totes les persones usuàries del bus urbà. Ja que és l'ús obligatori i la gent és molt respectuosa, així que les porta, però per lo menos per tindre un detall en les persones que estan utilitzant-lo. Molt bé, un detall molt bé, sí, sí, claro. Superbé, jo ara quasi tots els dies estic pujant i me'n donen una i la repartir una per mi i una per un, i el sant de mal i la donen a mon pare. I aquest és només el principi, un projecte pilot que ha donat magnífics resultats i que continuarà creixent i ampliant el servei, fent el dia a dia un poc més senzill.